Ara imagina't que pots retrocedir a la teva vida i canviar coses. Quina és la cosa que veus més clara que diries això ja no ho faria? Clar, això és, o sigui, a toro pasado todos somos buenos datos. Sí, això està clar. Si jo, això ja t'ho dic, ara vull dir-te, no renego, com no m'agrada renegar de res de la meva vida, lo hecho está, o sigui, del que he passat, de l'experiència aquesta. Però, si em duguessin a escollir, clar, la cabezoneria, o sigui, la tossudesa de no arreglar el pis que es va cremar, o sigui, ho arreglaria de seguida. O sigui, és dir, encara que fos pintant-lo jo, ficant mica en mica perquè no em podien fotre al carrer perquè era una renta. És dir, aquests 15 anys i el que ve després, és dir, perquè encara que surtis del carrer, clar, ara tinc un llit, estic tranquil, o sigui, una certa comoditat i tal, però vull dir-te que si m'hagués pogut lliurar aquests 15 anys, encara que és una experiència que una vegada ho has viscut, que tens per tota la vida, o sigui, per alimentar-te de records, vull dir-te, o sigui, sí em lliuraria. Clar, perquè d'alguna manera la teva obra gira sobre aquest tema, sobre la teva experiència. Sí, ja et dic, jo no feia, jo he sigut sempre molt còmode, tenia feina per l'estranger molt ben pagat, quan el còmic estava ben pagat, d'encàrrec, o sigui, m'arribava el guió, a l'agència que estava m'ho traduïen, cobrava, pintava, com hobby, després pintava en quadros, el tema que volia, feia quadros de toros, quadros eròtics, el que fos i tal. Però ja et dic, l'experiència del carrer, doncs clar, molts em diuen per què no pintes quadros d'indigents i tal? Hi ha una cosa, o sigui, el d'indigent ho faig, o sigui, amb el còmic, a les entrades al blog que tinc i tal. Però si vols que et digui la veritat, no sé el que faré. Pintar quadros d'indigents per pintar, o sigui, no em ve de gust. És a dir, és com tindre un mirall davant, m'entens el que vull dir-te? Clar.